En esta tercera jornada de Bodeguilla de Televisió de Castelló i el periòdico Mediterrani ens visiten els amics del Club Pilotari de Castelló, que a més, enguany, per Madalena, dilluns, van tindre una festa espectacular. I la primera que me la va contar va ser Carmen, que estava esperant que li pregunte, té moltes ganes de parlar, o no? Sí. Ai, pobreta. Bueno, conta'm què va passar dilluns, conta-m'ho tu. Que Va haver una partida, en una partida i vam jugar i vam... hi va haver un concert, també, o no? Ah, sí. Ah! Bueno, he de dir-vos que Carmen és la nostra, vaig a dir-la, definir-la super categòricament, la nostra crack, no? Bueno, vaig amb els veterans de l'associació. Com definiríem a Carmen? Crack, no? Una promesa, no? Una realitat. Jo crec que ja és una realitat. Ella ja té els seus títols, els trofeus, és molt joveneta, es comença a ser la competició de les dones un tema molt important dins de la pilota i ella és el nostre futur. O sigui, nosaltres estem apostant per ella i ella, de fet, és molt lluitadora, entrena, per a nosaltres una xica sensacional. I per què jugues a pilota? Pues perquè vaig començar al col·legi, me va agradar i m'has apuntar al club. I quan te vas donar compte que se te donava bé? Enseguida? Pues no sé, bueno. Quan ells te dient, ui, la xiqueta val. Sí. Ah. Bueno, la qüestió és que és un esport que t'agrada. Per què? Què és el que més t'agrada de practicar pilota? Pues que m'ho passe bé. Pues mireu, mira que de l'esport diem coses importants com que impulsa la vida sana, t'ensenya certs valors, però és fonamental per a la pràctica de l'esport el que ha dit Carmen, passar-se-ho bé, o no? Efectivament, passar-s'ho bé és el principal i és el que pretenem en l'Escola de Pilota Valenciana. Carmen representa a la trentena de xiquets i xiquetes que tenim al club, a l'escola municipal, i representa aquests valors i intentem inculcar-los. Primerament, que s'ho passen bé, que disfruten, no? Que gaudeixen d'un esport que és nostre. És un esport tan característic que no n'hi ha un altre igual en el món, en tantes varietats, en tantes modalitats que se defineix pròpiament, no? I és l'únic esport que és nostre, de les nostres terres. Fins i tot modalitats de Castelló han hagut, no?, en la història, o hi ha? Efectivament, tenim el frare, típic del nord de la província de Castelló, que tenim una persona en el club que està fent una tesi doctoral sobre frare, que és Lluís Ramos, i aquí també se jugava al rebot de Castelló, que és típic també, però ja no se juga perquè és quan estaven els trinquets en Castelló, que se van enderrocar, i bueno, la vareta, que està en Borriol, i algunes altres modalitats. Però en cada part de la Comunitat Valenciana hi ha unes modalitats de pilota valenciana que són característiques, i aleshores això defineix l'esport en general. Carmen representa això. Este cap de setmana jugarà les finals autonòmiques de frontó que se jugaran en Massamagrell. Va quedar segona d'una altra modalitat que s'ha ficat de moda ara, que és one wall en una paret, i va quedar segona a la Comunitat Valenciana. I bueno, pues això és el que representem, això és el que tenim, el que estem llaurant, estem ara cultivant per a que després recollir. I és fantàstica la tasca que se fa des de l'escola del Club Pilotari. Parla una miqueta de les teues rutines. Quantes dies assatges a la setmana? Quines partides són en cap de setmana? Com t'organitzes? Pues entreno 2 dies a la setmana. Molt bé. I les partides solen ser els caps de setmana. Sí. I no sé. I va tota la família darrere o com? El meu germà a vegades que no perquè no pots, però Bueno, el perdonem, si no pot, doncs més que anem a fer. ma mare i mon pare solen anar. Ahí té fans de categoria, perdoneu, però ella és protagonista en esta entrevista. I ara sí que vull preguntar-vos per dilluns. Dilluns de Madalena va ser una festa gran, organitzada, a més, pel Club Pilotari Castelló. Sí, vam gaudir d'una vesprada màgica en tots els sentits, o sigui, Pep Jimeno Botifarra també va ser un poc artífice del que vam aconseguir, no? Tindre un trinquet en una capacitat que superava el que està previst, es va desbordar un poc, però l'alegria va superar tot l'esforç que vàrem fer, no? Donar-vos les gràcies també, aprofitar també a la televisió de Castelló, que vau fer un paper molt important, i al Mediterrani, i vull que agraïu-vos personalment l'esforç que vau fer. Bueno, pensem que és el que s'ha de fer, tampoc. Bueno, ja ara vull que me conteu. Va actuar Pepe el Botifarra, però després hi havia també una partida de les de cracs, no? De primeres figures. De primeres figures i bueno, tenim un personatge en Castelló, l'únic jugador professional de Castelló, que és Pablo de Borriol. Nosaltres sempre tractem des del club que Pablo de Borriol jugui, perquè n'hi ha molts aficionats a Borriol que baixen a Castelló, sempre han baixat a veure el seu jugador,
que és una de les coses que sempre se porten en pilota valenciana també. Paco Cabanes, el famós genovès, porta el cognom del genovès perquè és de Genovès, és del poble d'allí, no? Aleshores, la pilota va lligada als pobles i aleshores sempre tractem de que jugue. Va jugar Pablo de Borriol en Jesús y Bueno contra una parella que eren Genovès II, el fill del Genovès, i Dani, al qual li van fer un reconeixement el dia del dilluns perquè és l'últim any que juga com a professional. I aleshores li van fer un reconeixement que va ser l'última partida que va jugar de professional a Castelló per tota la seva carrera. Ah, que potser ser superemotiu, també, emocionant, no? Pues vam viure una jornada històrica que encara estem mastegant-la perquè no mos l'acabem de creure, estem molt contents, estem eufòrics i volem donar-la a conèixer. Vos agraïm a Televisió de Castelló i a Grup Mediterráneo per la cobertura que ens heu brindat i animem a tota la ciutadania que conegui l'esport de la pilota valenciana, que s'arrimen al trinquet, que porten els seus fills. Ahir també van fer unes partides al carrer de raspall i una trobada de centres de malalts mentals i van fer una demostració també de galotxa, una exhibició de galotxa que sempre tractem d'arrimar la pilota al centre de Castelló perquè la gent que no pot anar al trinquet o no ho coneix pues, s'arrime i sàpiga què és, efectivament. Bueno, pues ens encanta, no, rebre aquestes bones notícies. Carmen, tu vas a acabar l'entrevista. Va, anima'ns als amics i amigues que ens estan veient que juguen a la pilota. Pues que s'ho passaran bé. Que s'ho passaran bé jugant a pilota i que se divertiran molt. Gràcies per vindre, bonica. Moltes gràcies. I gràcies per la tasca que feu, que és l'important.